Soc la Mont. Soc el Ferran i som Herbívore. Herbívore és un projecte que neix de la passió per l'alimentació de la meva parella, la Mont, i és un projecte que vam construir junts de fa uns anys. Vam començar a través de la nostra professió, que som sanitaris, i volíem una mica tenir un projecte on poguéssim treballar en l'alimentació, transmetre aquests valors que tenim nosaltres de l'alimentació a través d'uns productes que fossin molt saludables, i és un projecte que ha anat construint-se amb els anys. A veure, jo fa com uns 10 anys que vaig deixar de consumir, vaig prendre consciència i vaig deixar de consumir animals, i a partir d'aquí entro en un món nou, molt diferent al que jo havia conegut fins ara. Llavors, quan faig el clic i prenc consciència de que pots menjar d'una altra manera sense necessitat de consumir animals, doncs clar, es va obrir un camí davant meu de descobriment, i és aquí on coneixo l'alimentació viva, l'alimentació conscient, i és on coneixo la fermentació dels aliments. I és en aquest moment on començo a experimentar. Un fermentat és un producte que ha tingut un procés de transformació natural a través d'uns microorganismes. És a dir, nosaltres agafem aquest producte, sempre és en base vegetal, i a través d'una fermentació natural, llevats que hi ha a l'ambient, els mateixos microorganismes que aporta el producte que anem a fermentar, el deixes un temps amb aigua i sal o amb la mateixa aigua que porta el producte. Llavors això el que fa és, amb temperatura, comencen a créixer microorganismes que són molt bons per a la nostra salut. Des que es va descobrir la penicil·lina, Pasteur, tot això el que va fer és una fòbia cap als microorganismes. Llavors portem moltes dècades que tot ha de ser estèril, tot ha de ser pasteuritzat, llavors no hi ha res viu, no? O sigui, el fet que hi hagi microorganismes en un aliment, a les autoritats sanitàries està molt alerta, no? Cada vegada n'hi ha més i cada vegada ens hem posat més les piles. Estan els laboratoris que estan una miqueta ajudant-nos també a demostrar que tots els microorganismes que viuen són bons, però és algo bastant nou. El dia a dia a la nostra professió estàs veient gent amb malaltia i ho tens al davant i dius, ostres, com pot ser, no? Ho veus tan clar que aquesta malaltia ve per uns mals hàbits, quasi sempre alimentaris, i clar, i a la consulta es queda tan petita la consulta, el temps que tens no pots moltes vegades, no? Dones consell, però es queda molt curt. Quan rebem el pacient a la consulta, les inquietuds que teníem era com podíem portar o donar eines a aquest pacient perquè millorés la seva alimentació. Llavors nosaltres volíem donar un plus en això i aquests aliments els volíem produir nosaltres d'alguna manera perquè fossin saludables. Volíem oferir-los d'una manera que aportessin un plus per a la persona i construir l'obrador i fer aquesta investigació que vam fer sobre com fer aquests aliments era una forma de veure com o d'oferir aquests productes a la gent, no? I clar, a mi em va atrapar des del primer moment. No tinc cap gurú, no segueixo a ningú concretament, sinó que hi ha gent fermentista molt bona que ha escrit llibres i a partir d'aquí t'inspires, no? I ja amb l'obrador allò va ser ja
experimentació i jugar una miqueta amb tot aquest món. Clar, nosaltres veníem del món sanitari i quan vam construir l'obrador no teníem ni idea de com era tot això. A poc hem anat veient com era, quina informació havíem de tenir, quines analítiques, i això ens ha costat realment, això ens ha costat moltíssim, perquè està bé, perquè s'ha de treballar amb seguretat alimentària, al final no vols matar ningú, ni crear una intoxicació a ningú, però una vegada tens clar el procés, ja es tira endavant. Treballar molt bé, molt net, molt amb laboratori i molt sabent quins microorganismes has de potenciar i quins no t'interessen. I per això aquí està la investigació que portem, que ens ha costat entre 2 i 3 anys. Aquest viatge no ha sigut fàcil, no és fàcil muntar el que hem muntat, però amb passió, amb ganes i molta motivació sí que és possible. Fàcil, no trobes molts obstacles al camí, però els vas saltant i ja està. Quan creus en un projecte, tens il·lusió, ganes i amor, dediques moltes hores a fer-ho. Llavors, al dematí treballem com a sanitaris, com a infermers a la sanitat pública, inclús estem de guàrdia i quan teníem una estona lliure anàvem cap a l'obrador a investigar, a produir, a fer documentació, fins que ja va arribar un punt que ja teníem més o menys com fer-ho i ara és qüestió d'organització total. T'has d'aixecar d'hora, has de planificar el dia i una vegada ho tens planificat, executar-ho i ser molt complidor. Deixes de dormir molts dies i molts mals de cap, però val la pena. Fàcil, no, però jo animo a la gent a que ho faci, si ho vol fer, sí, i tant. El que ens ha sobtat més és la reacció de la gent, perquè al principi ens veien com que no sabíem molt bé què era això i la gent té una resposta molt, molt positiva. Aquí no és com anar a un supermercat que tu agafes els productes i ja està, passes per caixa i pagues i te'n vas a casa a consumir-los, sinó que aquí rebem a la persona, li ensenyem tot, li donem tota l'explicació i ens sobta molt que la gent vol saber i coneix i li agrada molt que li expliquem tots els productes. Llavors estem molt sorpresos d'aquesta acollida i de gent de tot tipus, vegans, omnívors, gent de tot tipus i això ens encanta, ens agrada moltíssim arribar a tanta gent. És meravellós i que provin els teus productes i ho valorin i agradi, això per mi és molt gratificant, sí. Els nostres plans són, a part de tenir la botiga, poder donar l'opció de que la gent pugui fer tast dels nostres productes aquí mateix, poder fer una zona de degustació, que la gent pugui prendre alguna cosa en aquest espai i sobretot poder fer formació a la nostra escola, tant naltros com altres persones que saben molt. Els productes que tenim aquí a la botiga, com els saques, els misos, volem que aquests productors vinguin aquí a fer la formació. Perquè hi ha molta gent que sap molt i volem aprofitar aquest coneixement d'aquesta gent perquè la pugui compartir. I una miqueta és potenciar tot el que és que la gent pugui fer les coses que nosaltres fem aquí, que se les puguin preparar a casa, que vegin, que toquin, que palpin, que sàpiguen com és el treball diari de l'aliment. I sobretot crear una comunitat i que la gent aprengui a fermentar, a menjar bé i aquest és el nostre objectiu, que la gent aprengui a cuidar-se a ells mateixos i també al nostre medi.